A la cuina. Al bany. A la sala d'estar. A l'habitació dels petits. Allà on no t'imagines, arriba l'eficiència de la teva caldera. Gaudeix sempre d'aquest benestar fent el manteniment amb Rotxat. Ara, per només 75 euros l'any. Truca ara al 902 21 41 41 o connecta't a rotxat.com. Rotxat, com a casa, enlloc.